Saps quin és el cim més alt de tota la província de Tarragona? I si et dic que s'hi pot pujar en cotxe, a banda de caminant, és clar. Acompanya'm a Montcaro, al Parc Natural dels Ports. Sortim des de Roquetes i, una vegada dins del parc, la carretera no té pèrdua, és d'aquelles que et permeten gaudir de la conducció. Al llarg del trajecte hi ha unes quantes parades obligatòries. La primera, a la Font del Caragol, amb una vista que et deixarà bocabadat. Aquí ens adonem de quant de tros han pujat. La segona, per veure de prop l'escultura de la cabra hispànica damunt d'una gran roca i enmig de la immensitat d'estes muntanyes. I la tercera parada, al mirador del Portell, després de conduir per una carretera de pel·lícula plena de revolts tancats. Ara sí, queda l'últim tram fins al cim. Aparquem el cotxe, caminem 200 metres a peu i ja hi som, al mirador més alt del massís dels Ports i la província de Tarragona, a una altitud de 1.441 metres. La vista no et deixarà indiferent.